Hola, ¿qué tal? Anem a fer un vídeo de VPNs, de xarxes privades virtuals. El programari que anem a gastar és el Hamachi, encara que anem a gastar la versió gràfica, el Hagichi, que ens dona un front-end per a poder operar amb ell amb facilitat. En el Hagichi en download per a Ubuntu tenim aquestes coses que s'han de fer per a instal·lar sense més. Trac una terminal, encara que jo ja el tinc instal·lat per a que es puga veure. Faig que el repositori, val? Faig un update, val? I finalment instal·laré el Hagichi, val? Sudo apt install Hagichi, així està, i tindria el programari instal·lat. En aquest cas ja el tenia instal·lat i no l'ha instal·lat. Res, anem a veure este programa, el Hagichi, i així l'obri, i el que passa és que no s'ha instal·lat el Hamachi, val? I així és el que està dient-nos que prèviament hauríem d'instal·lar el Hamachi. Mos du a la pàgina de Hamachi. Jo tinc una versió de 64 bits, per tant, i vull un paquet extensió dev, per tant és el que hauria de descarregar. A veure, ja el té. A veure què ha passat. Doncs a veure, Hamachi, a veure, no s'ha trobat l'aplicació. No estem fent-ho bé. A veure, el que faré és el descarregaré perquè ha hagut un problema en l'associació del fitxer i així el tinc. Ara pues torna a fer el mateix. Ara sí. D'acord, li dic instal·la, està preparant la instal·lació i bé, en realitat no dona massa problemes, val? Per a instal·lar. Així tenim el Hagichi i efectivament quan li done a refrescar així ho tenim, val? El identificador que tinc jo en la xarxa és nickname Xavi. Això es pot canviar, val? Així ho tenim, podem canviar el nickname. Tinc una IP assignada que és esta i res, això és. Ara anem a veure un vídeo, val? Un vídeo que tinc així, en el que en un altre ordinador, que també tinc el Hagichi, i amb un altre nickname que és Pepet, i amb una altra adreça IP, val? Que és esta. A veure, 2520, 180, 140. Val? El que faig és crear, val? Una LAN virtual, a la qual li dono un identificador que és PepetLAN i un password 1, 2, 3, 4 i es crea aquesta xarxa privada virtual, vale? Ja està creada PepetLAN. Recordem que la IP que té Pepet és esta. I ara, per a provar-ho, obric el programa Minetest i faig un host server, llanço un servidor Minetest per a comprovar, és un joc que es pot jugar en LAN, per a comprovar que si posa una partida en una LAN, estic creant un usuari, admin, sense password, per el port 30.001 i llanço la partida. Jo ara creo un servidor Minetest, no? I el que intentaré demostrar és
que en este ordinador, que és un altre, i a través d'internet, amb l'ajuda del software del Hagichi, en este cas, jo ara el que vaig a fer és, en comptes de crear una LAN, el que vaig a fer és a connectar-me. He de saber el ID de la LAN i el password. En este cas, pepet LAN i el password 1, 2, 3, 4. Faig join i efectivament l'ha trobat i Pepet s'ha connectat a eixa LAN. D'acord? Aleshores estic connectat jo a la LAN. Vale? Bé, ara el que faré és obrir el programa Minetest i com a client, val? Intentaré connectar-me. Val? Vale. Join game i així posaré. Si no m'he equivocat, l'adreça que tenia la xarxa, la IP de Pepet era la 25 20 180 140. Val? Eixa IP. El port era 30.001 i jo, per exemple, així, vaig entrar com a usuari Xavi. Val? Connecte i efectivament, perfectament, entre i res, estic jugant en la mateixa partida que tinc en el servidor, en la mateixa LAN, val? En la mateixa xarxa privada virtual. I és la demostració de que tot ha funcionat bé. Doncs fins ací ja està.